Molt bé, doncs ara faré el conill pernil. A veure com surt. Faré primer la boqueta. A veure de quin color faig. A veure, potser aquest color, que és un rosa així pàl·lid, no es veu molt bé. Anem a provar. Bueno, es veu una miqueta, no? Faré la boca del conill pernil. Que bonica la història, de la papallona i els seus amics. A mi m'agrada quan diu amb sinceritat, amics faràs i la felicitat trobaràs. Molt bé, ja tenim la boqueta. Aquí. Ara farem amb el llapis de color negre. Farem els bigotis, perquè els conills també tenen bigotis. I tenen unes dentetes que surten molt llargues. I les pintaré una miqueta també, no? Són blanques, però clar, no tinc de color blanc. Llavors, què falta ara? Què em falta? Em falta les orelles. Llavors, les orelles també les faré de color rosa. Així, són una mica llargues. Les pintaré una mica per dintre. Molt bé. Una mica així. I ara, perquè quedi més guai i ressalti una mica, doncs el repassaré també amb el llapis de color negre. Molt bé. I palets per aquí. Què? Què us sembla? Estic guapa? Soc el conill pernil?